centre cada any organitza una caminada solidària ajudant a alguna entitat. Aquest any ho fem amb Oberts al Món, que és una entitat, una ONG de Terrassa, cosa que ens agrada molt perquè fins ara ho fèiem amb altres entitats, potser de més amplada internacional inclús, no? Llavors, bueno, la caminada procurem que sigui a l'abast de tothom, una caminada agradable. Tenim tres recorreguts de muntanya, de 9, 12 i uns 16 quilòmetres aproximadament, i també tenim una caminada guiada, a la qual aporten els germans Serrat, el Narcís Serrat i el Cesc Serrat, que és rondallaire, i aquesta està enfocada més aviat de cara als nens i als pares. Aquest any també col·labora amb nosaltres l'escola Petit Estel, que fa el seu 50è aniversari, i llavors, bueno, hem aprofitat, que ells també col·laboren amb l'ONG, hem aprofitat per ajuntar-ho tot. Llavors, bueno, esperem que la gent ens faci suport, que vingui, primer perquè és el centre de Terrassa i segon perquè és una ONG que entenem que se la té que apoyar, és una ONG petita, no té mitjans de difusió com altres, no surt a la televisió, no surt enlloc, llavors és que va, és petita, però el seu esforç i l'aprofitament del que fan és extraordinari. Aquest any doncs, tenim la sort que el centre excursionista ens ha muntat aquesta caminada i és una aportació més que doncs, tot el que es tregui per aquí servirà doncs, per fer aquests petits projectes i totes aquestes ajudes que intentem portar a Guatemala. Nosaltres, Oberts al Món, vàrem començar fa 11 anys, ja. Cada any a l'agost dediquem uns 18-20 dies a anar a Guatemala. Estem col·laborant amb les germanes dominiques de l'Anunciata i tenen 5 escoles i estem col·laborant amb apadrinaments, anem a visitar famílies, però, esclar, et vas engrescant i de mica en mica vas fent més coses. No acabes amb els apadrinaments, sinó que llavors doncs, els nanos s'han fet grans, nois, noies s'han fet grans, i els que veiem que ja tenen més possibilitats i ganes d'estudiar, ja fa uns 4-5 cursos que ja se'ns en graduen alguns amb carreres intermitges de 3 anys i algun a la universitat. Estem ajudant els indígenes de Guatemala a la part del Quiché i a la part d'Alta Verapaz. Aleshores, llavors, perquè puguin anar a l'escola, amb 200 euros a l'any se'ls paga tot el curs de l'escola. I després, quan ja són grans els que donen per poder estudiar i tenen capacitat i tenen ganes, aquests ja els hi fem uns projectes bastant més importants. Hem construït 13 escoles amb aldees al bell mig de la selva perquè viuen en petites comunitats, 15, 18, 10 famílies, però, esclar, estan a un mínim de 2 hores i mitja, 3 hores d'un municipi. No poden anar a l'escola aquells petitons. Llavors, perquè puguin accedir a l'escola, els hi fem escoles.